de la Guerra Civil. La història del meu avi quan va anar a rescatar el meu pare del camp de concentració de l'Europa. El meu avi era comunista, així se l'ha dit, i es va fer franquista de Flange per poder anar a treure el seu pare, el seu fill. Aquí hi ha la història. I tot que és una història verídica amb fets explicats per els protagonistes, també hi ha molta imaginació. També. Després d'aquest va venir aquest. Núvol negre. Aquesta és la història verídica dels efectes que la catàstrofe nuclear de Chernobyl van tenir aquí, al Montseny. Va arribar aquí el núvol negre. I va haver efectes terribles. El que passa que no se'n va. Aquí hi ha la història, que també està basada en fets verídics, però que també té imaginació. O sigui que veieu que la imaginació es fa servir per tot. Bon cop de falç. Aquest és el meu best-seller, el primer llibre que realment s'ha vendut molt d'exemplars. Ja veieu que aquí porta la falca de tercera edició. Història, novel·la històrica, la guerra dels segadors. Els efectes que les tropes castellanes van causar sobre el nostre país. I la revolta dels camperols contra ells. Bon cop de falç. Novel·la històrica, personatges ficticis, imaginació. Després aquest, el que també ha col·laborat amb Jordi, parlant del Montseny, és només una part, un relat del grup d'escriptors del Montseny, és gent de Sant Celoni, gent de Palau, gent de Sant Esteve, tot arreu. Aquí és pura imaginació, tots són relats, això. Relats ficticis. Però té un contingut molt marcat. I l'últim, de moment, Defensors del camp. Aquest va sortir el 7 de novembre, està en plena eufòria, podríem dir. Aquesta és la continuació de Bon cop de falç. Agafa la continuació de la família, és una saga, la saga dels Martí. Hi havia una època que va des de la guerra dels segadors fins a final del segle XVII. És molt diferent d'aquí. Ara jo mentre estava fent una mica de temps anat a la llibreria del Bracet, que parlava amb el... com no sé com es diu el nom, per fer una presentació, per parlar-ne, i vull dir, és molt diferent aquest del disc, crec que és molt diferent. És molt diferent perquè aquí hi ha un fet històric molt important, que és la guerra dels segadors. I aquí és un període, no diré de pau, però sí de més calma. Llavors aquí es tracta més aspectes humans, més aspectes del que hi havia en aquell temps, el Carnestoltes de Barcelona, era el Carnestoltes més important de la societat, de tot el món, més que el de Venècia. Els barcelonesos esperaven bojos quan venia el Carnestoltes, el feien durar des d'ara fins al mes de març o abril, i festa i festa i festa. A Barcelona, per exemple, hi havia més de 60 llocs que es feien balls. Més de 60 llocs que es feien balls. Vull dir que és un misteri el que era Barcelona en aquell temps, aquí s'explica una mica. Hi havia, evidentment, la universitat de pagament, la universitat pública, com ara, que era. S'enfrontaven entre ells a cops de roc. Vull dir que és un ambient diferent, però que també crec que val la pena explicar. I, evidentment, imaginació. Tot i plena. Inclús aquests tres manuals, jo soc enginyer, com us he dit, editats pel Col·legi d'Enginyers Tècnics, són purament tècnics i tecnològics, però que aquí només hi ha taules, explicacions i elements, i això és tècnica pura, però també té la seva part d'imaginació. Per tant, feu servir el caparró, connecteu-lo amb el cor i escriure. Jo us vull fer un obsequi. No sé si el Jordi us ho deixarà a vosaltres o el portarà a la biblioteca, no ho sé, però jo ho faig. Aquí tenim un exemplar de Bon cop de falç, un exemplar de Defensors de la Terra i dos exemplars del Núvol negre. No disposava de més llibres. Us els deixo perquè us els llegiu amb una condició. Quan us els hagueu llegit, la majoria, els que els vulgueu llegir, m'aviseu, tornaré i en parlarem. Si és que avui hem parlat en general d'escriure, si vosaltres em doneu l'opció, parlarem dels llibres en concret. I una altra cosa que també us vull donar, perquè hi ha un aspecte molt important en el que és la literatura. És allò que diem que una imatge val més que 1000 paraules. La literatura és molt bo que vagi acompanyada sempre d'imatges. Aquí teniu, també és un regal per vosaltres, dues imatges fetes per un gran dibuixant, que són
un avanç del que serà el còmic de Defensors de la Terra, que segurament farem un còmic. Això és la batalla del Coll del Llop, quan els pagesos revoltats de la Catalunya Nord van lluitar contra les tropes franceses que els volien sotmetre, la batalla del Coll del Llop, ho explica en el llibre. Això és el Carnestoltes de Barcelona. Quan llegiu el llibre, si el llegiu, veureu perfectament ambientat aquí el tema. Veureu algunes senyoretes que anaven lleugeres de roba, perquè veureu els estudiants fent animalades, veureu tot el que en aquest moment era típic de Barcelona. La batalla del Coll del Llop, el Carnestoltes de Barcelona. També és per vosaltres. A veure, molts aquí estic convençut que els agrada dibuixar, que els agrada el còmic, que els agrada tot el tipus de cosa que té a veure amb l'expressió gràfica. Això us pot ajudar. És un gran dibuixant amic meu, de Sant Esteve, Armand Gran, no sé si el coneixes. Home, i tant. És exdibuixant de la Disney, és dibuixant de la Disney, per tant és un home que té d'allò. Bé, ara aquí ja tenim... Mira, perdona, tens un llapis allà a l'esquerra, si cliques sobre l'arxiu s'obrirà. Una sola vegada? Dues vegades. A veure, espera. Jugant en el temps. Mira, hem de treure aquest més... això. O dos cops. I si vols ampliar això... No cal, perquè d'acord. no ho llegirem, si no ho explicarem. Aquest és un dels relats d'aquest treball que vam fer en aquest feim de Sant Llorenç Savall. Com va anar el tema? Van crear 10 grups de treball de 4 persones. Van procurar que hi haguessin 2 nois i 2 nois, tenen que dir aquí, o haig de dir aquí, si volen parlar bé, i em sap que no dir-ho, però és així, que les noies, tot i que no ho expressen, acostumen a tenir molta més imaginació que els nois. I allà m'ho van demostrar, perquè elles portaven la veu cantant a l'hora d'escriure i a l'hora de fer el seu relat. Jugant amb el temps és un relat senzill. Un dia, 2 nois i 2 noies juguen són més jovenets els que van escriure, el cuit allà al poble, i una d'elles decideix, una noia, amagar-se a l'armari de casa seva. Es queda dormida. I quan obre l'armari, algo ha passat. Algo ha passat. Mira per la finestra i veu el poble, però el poble 30 o 40 anys abans. Va pel carrer, amoïnada, a veure si vaig a l'Ajuntament on vaig per orientar-me i topa amb una noia. Ai, nena, t'he fet mal, perdona. Però aquella noia baixa i se la mira i veu que és la seva mare. La seva mare abans de tenir-la. Ella es va, la noia continua i ella va al darrere. Quan passa per l'estació d'autobusos del poble, veu una noia sentat allà, amb una maleta al costat, i se'l mira i diu, és el meu pare. I llavors es va anar, i viu una escala, que el poble hi és, i bum, cau escales avall i a terra. I quan arriba al terra, la noia que anava davant se li costa, ai nena, que t'has fet mal, I el seu pare baixa per les escales, què ha passat? No, aquesta nena que s'ha fet mal i tal, i s'estan mirant, es miren, s'aixequen, i ja s'ha acabat el món per ells, m'enteneu? Que s'ha acabat, la nena, que estic... És igual, ja s'enamoren i més tard es casen. En aquest moment, la mare desperta la filla, Maria, què et passa, filla? No, m'he quedat una meva mare. Diu, mare, escolta'm, diu, tu, com vas conèixer el poble? I quan has explicat el que diu, sí, diu, ell estava sentat a l'estació d'autobusos per marxar, que anava a treballar a Alemanya, ens van veure i ara vam marxar d'aquí. Diu, escolta'm, diu, i una nena que va caure per les escales, tenia alguna cosa a veure amb això? Diu, com ho saps tu, això? O sigui, és un relat molt curiós, Els altres són similars. El de Carim és el del Licantro, un home llop, un nen llop, que ajuda amb una colla de xicots del poble, i jugant amb el temps dels cursos estrella, i els altres són... Aquest és Carim? Sí. Sí, és un moment. Un home llop, un nen llop. Simplement és una història de que al poble apareix en el bosc un llop que comença a fer, teòricament, sembla que faci coses agressives. Una colla de nens, 2 nois i 2 noies, van a buscar-lo, a veure quin és aquest animal, i porten el Carim.
un xicot que viu en una mansió mig a la muntanya, els seus pares se'n davant d'escollir, són molt rics, i pràcticament no surt mai de la casa. Però aquest moment sí. I quan arriben per buscar el lloc, el que diu, vas cap aquí, a veure si el trobo. I desapareix. Llavors, veuen el lloc. Però el lloc, quan vés a ser agressiu, es fa amic d'ells. I donen menjar, s'acosten amb ells, i parlen, estan amb ells. Arriba un moment, per això, que els Mossos d'Esquadra decideixen acabar el lloc. I quan decideixen acabar el lloc, el crim desapareix. No ho troben el lloc. Però sí que un moment donat, a la prevenció del crim, venen els seus pares, s'ho emporten tot, se'n van i tanquen la casa. I a partir d'aquell dia, cada nit a la casa s'aixeca. Bé, a entendre, es veu de seguida que el crim és un infant. També escrit per ells, amb una imaginació desbordant. Aquesta és la veritat.